de fet m'agrada molt Camprodon, tinc molts amics i em feia molta il·lusió presentar-lo en un lloc que, en fi, que em sembla que més lliga en bastants aspectes, també perquè la Marta Pedrerol doncs és d'aquí, perquè l'Eti, l'alcalde de Camprodon, és amic meu, però més enllà d'això perquè tinc molta relació amb molta gent d'aquí i em semblava que a part de Girona, Sant Gregori, el meu poble, el volia presentar aquí, al Ripollès, de fet, però a Camprodon, no? I a més em sembla que vostès amb el paisatge que tenen endreça en l'ànima i a més és més fàcil també explicar doncs, el que vol dir això d'endreça l'ànima. És un llibre que parlo de política, no és un llibre polític, diríem, eh? No parlo, parlo poc de política, o parlo molt en el sentit profund, però és un llibre intimista, eh? De fet és un llibre d'idees i de reflexions, de cap manera un llibre de partit, ni un llibre... I de fet començo, intento fer una autobiografia, bueno, un relat personal dels primers 50 anys meus, perquè vaig decidir escriure als 50 anys, ara en tinc 51, també de com la professió de metgessa i la política m'han fet créixer com a persona, la meva atalaia de salut que permet veure el país i també per altre costat sí que parlo de Catalunya, però insisteixo, no és un llibre de cap manera polític, sinó diria és un llibre de reflexions i d'idees i de sentiments personal. Per tant, com a consellera actual, com a gestora de salut, no em direu que no ha fet política i política de bon. Per això, que tot i això, doncs sí que és veritat que al final hi ha un últim apartat. Reivindico molt el rostre humà dels polítics, eh? La gent té una imatge totalment distorsionada de que són els polítics, no? Que els veuen com lluny, no? Potser en el meu cas que em dedico a la política primer de l'Ajuntament, al Parlament i ara hi ha política sanitària, el valor de la proximitat també em sembla molt important. Una part de la desafecció política potser es pot millorar si la gent coneixés el rostre més humà de les persones que es dediquen a la política, no? I també aquesta proximitat sense cap barrera, que és la que a mi m'agrada i que de fet l'exercit en el llibre explico que he fet 700.000 quilòmetres i que conec molt bé el país, pràcticament tots els pobles de Catalunya.